El català és una llengua romànica, com el francès, l'occità, l'espanyol, l'italià, el portuguès o el romanès. Totes elles tenen el mateix origen, el llatí vulgar, és a dir, el llatí parlat pel poble. La llengua més propera al català és l'occità, però el català i el francès comparteixen moltes estructures sintàctiques i tenen un vocabulari semblant. Quan el francès diu pomme, el català diu poma, l'occità pumo, però en espanyol és manzana i en portuguès maçà. El francès diu fromage, el català formatge, l'occità formatge, però l'espanyol diu queso i el portuguès queijo. Si en francès se diu table, en català és taula i en occità taulo, mentre que en espanyol i en portuguès serà mesa.